Soc al Congrés per recollir l'acte de diputat, amb la voluntat de continuar servint a tota la gent que l'1 d'octubre vàrem anar a votar, a tots aquells que hi vàrem expressar d'una manera digna, pacífica i democràtica la voluntat de ser lliures. No sé quina serà la nostra possibilitat d'exercir democràticament el mandat que ens ha donat el 28 d'abril, però la gent de Junts per Catalunya, tot el grup parlamentari que ens constituirem a partir de la propera setmana, treballarem perquè algun dia a Catalunya votar no sigui delicte, perquè puguem decidir conjuntament quin ha de ser el futur, perquè a través del diàleg guanyem la democràcia plena, guanyem la llibertat, guanyem un futur millor per nosaltres i pels nostres fills. Visca Catalunya! Llum als ulls i força al braç. Hola, estem aquí omplint tots els formularis i tots els papers del Congrés dels Diputats per ser diputat, d'acord amb el compromís que vam adquirir i en el cas amb la gent de Lleida, del Pirineu i de l'Aran. Ens agradaria poder fer molt més del que de moment ens estan deixant fer amb la nostra condició de diputat i esperem que els representants del Congrés dels Diputats, que ho són gràcies a les urnes, no impedeixin que puguem fer de diputats aquells que ens han posat a la presó per posar urnes. Espero que això ho tinguin en compte i per tant que podem fer molta i molt bona feina i aquest és l'esperit en què nosaltres estem aquí, a servir els ciutadans de Catalunya i en el meu cas també d'una manera especial els de Lleida, el Pirineu i l'Aran. Som aquí representant el poble de Catalunya, representant la nostra nació aquí en el Congrés dels Diputats en una situació absolutament irreal, surrealista. El fet que no puguem fer reunions del grup parlamentari, que estiguem permanentment vigilats, que hi hagi aquesta coacció dels nostres drets i llibertats. Nosaltres ho repetirem sempre. La nostra no és només la causa de Catalunya, és la causa de la llibertat. S'equivoquen aquells que pensen que el problema el tenim els independentistes catalans. El problema, a l'estat espanyol, el té tot aquell que discrimina. I per tant, malgrat això, malgrat tots aquests condicionants, no ens vinclaran. Nosaltres ens mantindrem dempeus. Nosaltres tenim les nostres conviccions, els nostres ideals, la nostra determinació més fortes que mai, perquè qui ens dona la força és el poble de Catalunya. Gràcies.